quan m'hi vaig instal·lar perquè no em trobava gaire bé. Però ara la tinc neta i agradable. No és gaire luxosa, però està neta, és agradable i sí està molt bé. No hi veig cap mal per viure a sobre de saló de llocs del món. Tinc dutxa i vàter i em rento una esponja i un llibret. I faig servir el vàter del saló de llocs. De totes maneres, és una solució provisional. Només una solució provisional. 1, 2, 4, 3, 4, 11, 5, 6, 10, 8. Silenci! Silenci total! Se m'ignora! Ei, amiguets! Digueu-me un basset error, nois! Em temo que no sé què vol dir. Bé, segur que sí, home, si esteu aquí asseguts i sense mirar-vos ni parlar, qualsevol persona podria endevinar que entre vosaltres hi ha alguna mena de tensió. De que